Jo, la meva experiència personal, jo ho he fet tot, ¿vale? En aquest sentit vaig acabar batxillerat, quan vaig acabar la SELEC, em vaig anar a un cicle formatiu, després vaig fer carrera i he fet postgrau i màster, i jo l'etapa més feliç que recordo va ser la del cicle formatiu, perquè realment me va obrir el món real, no el món acadèmic fictici que no serveix per res, que estava desmotivada. Allà em va fer tocar de peus a terra, fer pràctiques, i dic, vale, té sentit estudiar, no? Perquè estic tocant coses que me comencen a agradar, perquè jo quan estava a batxillerat pensava tota la meva vida que volia ser mestra, i després quan vaig tocar de peus a terra realment vaig pensar, pues no és això. I va fer un canvi en mi, en la meva ment, en la meva persona, va fer, saps, una catarsis, i després vaig decidir fer la carrera. I sí que és veritat que en aquella època, jo crec que encara perdura ara, se pensava que anar-te'n a FP no era de qualitat, era la gent que no servia per estudiar, que aquí vull fer un petit incís. Què és no saber estudiar? Què és no servir? La gent que no sap memoritzar i vomitar-ho tot el dia de l'examen i no treure bones notes perquè aquell sistema ho demana. Jo, avui en dia, que conec molts nanos amb trastorns de l'aprenentatge per la meva feina, penso que tenen unes qualitats brutals per a altres coses. Igual no tenen la capacitat per a memoritzar, o tenen dislèxia, els ho costa llegir i escriure, però realment després t'ho saben, amb un ordinador t'ho saben escriure tot, perquè el concepte i la intel·ligència la tenen. Per tant, estos nanos segurament que fa uns anys atrás, o si no tens la sort de tenir un bon professor que t'ajudi, acabes un cicle formatiu perquè no serveixes per estudiar com ells volen que estudies, no? Però realment no és així, almenys la meva experiència és positiva en el cicle formatiu. Crec que ara que parlàvem de coneixements, la relació entre la teoria i la pràctica moltes vegades se malentén des del meu punt de vista. És veritat que necessites un mínim de teoria per a començar, però realment el que empenta a la gent, el que motiva, el que apropa és la pràctica. Sense això queda bastant buit. S'ha de trobar un equilibri realment interessant entre les dues coses. I això és, des del meu punt de vista, una mancança que té el nostre sistema educatiu. No sé, que separa teoria al batxillerat, per exemple, més teoria, i pràctica a la formació professional. Jo crec que no hauríem de confondre els continguts amb l'excés d'informació, que moltes vegades no és ni informació. Jo crec que la confusió ve per aquí. I tot el món de la pantalla, de les noves tecnologies, que no són tan noves, que estan presents dins de les aules, el que fa és enfarfegar d'informacions que no són ni continguts. I de fet hi ha llocs al món on ja es comença a qüestionar aquest abús de pantalles a dins de l'escola. Això no afavoreix l'adquisició de continguts sòlids, de pensament crític, etc., sinó que el que fa és crear soroll, fer que alumnat i professorat hagin de perdre moltes hores en coses que no aporten res, a bloquejar problemes, a fer tallafocs, i penso que s'hauria d'obrir el debat de quin paper haurien de tindre aquestes eines a dins del sistema escolar. Una vegada algú va dir, bueno, noves tecnologies en el seu moment ja va ser la pissarra i el mig. En definitiva, se trata, com deia Amira ja fa una estoneta, d'integrar totes les formes perquè realment l'ús de les pantalles, si se sap posar en el seu lloc, pot ser molt interessant, perquè entre altres coses evita que els alumnes pensen que això és un món que està fora de l'ensenyament, que no tens més que per posar la música, per veure tiktokers i per... No, també te serveix per aprendre. Si ets capaç de filtrar, si és capaç de deixar el seu punt just que se mereix, sense massa ni poc, no? És trobar un equilibri, per al qual fa falta formació. Perquè això és un tema del que no hem parlat, però aquí la formació del professorat també és un tema important. Bueno, us aviso de que estem arribant a la recta final, per tant, ara, per favor, feu intervencions ja de tipus resum final. Amira, tu volies dir alguna cosa així? Sí, que jo crec que la mala associació a les noves tecnologies, o sigui, jo crec que hi ha una mala associació en què les noves tecnologies o les pantalles estan caracteritzades per ser una forma d'entreteniment en les hores lliures
i la part de l'associació per a poder aprendre està tot relacionada en llibres de text, en estar dins d'una aula, tindre un mestre davant i escriure els teus apunts. I jo crec que l'equilibri entre noves tecnologies i els llibres de text podria ser molt valiós per a l'aprenentatge i per a que torni a ressorgir l'interès i el voler aprendre. I dels dos, Sara? Bueno, jo crec que també es basa molt, així com a conclusió, en tindre uns alumnes motivats. I aquesta motivació, jo crec que als llibres és difícil trobar-la, sobretot pels interessos. El que són les coses més tecnològiques pot ser trobar-los una mica, però jo crec que si estiguessin com en treball de camp, no? Realment a l'exterior o investigant sobre el tema que toquen, però real, jo crec que aquí sí que tindríem uns alumnes molt més motivats, per tant amb uns bons resultats, o milloraríem una miqueta els resultats, més que estar sentats en una cadira i dins d'una aula. Potser començar el curs mirant les motivacions dels alumnes, fent exercicis pràctics motivadors i a partir d'ahir introduir la necessitat d'uns coneixements teòrics ja relacionats amb això. Inclús si és dins del currículum, però buscant un format més amè. Jo ara me veu un exemple que em va resultar molt divertit. El profe d'història de mon fill els ha fet elaborar un petit vídeo sobre una part de la història que triaven per grup i els va mostrar vídeos que eren en plan d'uns rapers en un vocabulari més col·loquial i parlant de la història. M'ha de semblar molt divertit i mon fill estava motivat i ara estan elaborant el guió del vídeo, estan gravant-ho, vull dir, estan fent tot aquest treball de camp i això sí que hi ha una motivació detrás, no? Canviant aquest format que podem utilitzar les noves tecnologies, però ben adaptades, en una investigació per detrás i un treball d'ells. Com ha fet el profe de ton fill, se tracta d'anar a lo que els interessa als alumnes per a partir d'ahir arribar als continguts que se volen aportar. Ja estaria d'acord, clar, els interessos dels alumnes, però atenció, la missió de l'escola és obrir interessos diferents als alumnes dels que porten de cases seues. Per això l'escola és anivelladora de les desigualtats, perquè segons en quina família has nascut, l'interès per agafar un llibre no hi està. Per tant, l'escola t'ha d'ensenyar l'interès, si pot, i si li deixen fer, per agafar un llibre, o per escoltar un concert de música clàssica o per llegir un clàssic grec o llatí. Per això diem que l'escola és anivelladora de les diferències, perquè obre finestres que els alumnes a vegades no porten des de seva casa. Totalment d'acord, s'ha d'ampliar, però per ampliar s'ha de partir Efectivament. del que n'hi ha per poder ampliar. El problema és que moltes vegades ni s'escolta, ni se vol saber què és el que porten els xavals a l'escola, xavales, per a després a partir d'ahir ampliar.